Benvingudes i benvinguts sigueu al debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Ja sabeu que tota aquesta campanya electoral ens hem ampliat a fons per saber totes les propostes dels candidats i que portem des del dia 11 de maig portant-vos tota la campanya electoral. Seguiu-me perquè tindrem més detalls d'aquest debat a Ràdio Ciutat de Tarragona. Us oferim un debat diferent i innovador per donar resposta a la campanya electoral més decisiva a Tarragona. Barregem joventut i veterania aquí a l'emissora per donar el millor de nosaltres mateixos aquí, a Ràdio Ciutat de Tarragona. A més, ens arrisquem a ensenyar-vos les noves instal·lacions de Quimeres Group, l'empresa editora de Ràdio Ciutat de Tarragona, la nostra casa i també la vostra, la de tots els que ens seguiu en els vostres dispositius, on i quan vulgueu. Però els protagonistes sou vosaltres, qui ens seguiu. Ara arriben totes les propostes de tots els protagonistes, però nosaltres us ensenyem la nostra nova casa. Ens seguiu? El 28 de maig, Tarragona decideix. El debat més singular de la campanya. Una fórmula innovadora de debat amb golfes i el Bon Dia Tarragona. Amb Laura Rovira i Ricard Lahoz.